Coneix el servei multidivisa de Comercia Global Payments? Amb el servei multidivisa, els seus clients estrangers poden pagar amb la seva moneda. Com funciona? Doncs molt fàcil. Quan es fa el pagament, el TPB detecta automàticament la divisa de la targeta i, a continuació, el client selecciona la moneda amb la qual vol pagar. Amb el servei multidivisa tots són avantatges, tant per vostè com per als seus clients. El servei multidivisa és gratuït i, a més, genera ingressos addicionals en cada compra que es fa amb la moneda del país d'origen del client. El client coneix en tot moment l'import exacte que se li carregarà al compte. Així que el client paga en la seva moneda i vostè cobra en euros. Augmenti la satisfacció dels seus clients estrangers deixant-los pagar en la seva moneda amb el servei multidivisa.